Molt bé, doncs molt bona tarda i gràcies per convidar-me en aquesta trobada. La veritat és que veient el vídeo s'atomitegen els ulls i fa molta il·lusió i jo encantat de col·laborar perquè el que feu és fantàstic i cal que ens hi posem tots a ajudar-vos. Equips. Els equips funcionen quan les relacions funcionen i les relacions funcionen quan la comunicació funciona. I això és així de senzill. És així de senzill i al mateix temps és així de complexa i complicat, perquè ja sabeu que quan parlem de relacions i quan parlem de comunicació les coses no són tan senzilles. No a totes les empreses hi ha tantes marines amb aquest bon cor i aquesta facilitat que ella mateixa expressa i a vegades l'entendre's els uns als altres no és tan fàcil. De tota manera, jo soc un optimista nat i també de l'experiència crec que les relacions tenen més problemes d'incomprensió que de conflicte. Hi ha molts conflictes, hi ha moltes coses que passen entre nosaltres que passen per conflictes i són simples incomprensions. Simples incomprensions perquè no sabem interpretar d'on ve aquest missatge que ve d'una persona que és diferent a nosaltres i que per tant l'estem llegint moltes vegades amb una intenció molt diferent a la que tenia. I per intentar ajudar amb això ve el model que us volem presentar, aquest model Bridge. Bridge com a metàfora de tendir ponts entre persones diferents. Mireu, això és com hem estat educats molts, sobretot a la nostra generació. Els pares ens ho deien, i jo ho recordo a casa meva, un mantra, això, que aquella època no es parlava de mantres, però això era el nostre mantra, fes amb els altres, què hem de fer amb els altres? Què fem amb els altres? El que ens agradaria que fessin amb nosaltres, sí? Doncs aquesta és la gran bestiesa. Aquest és el gran problema. Que fem amb els altres el que ens agradaria que ens fessin amb nosaltres. Això com a principi moral, vital, és fantàstic. Si ho apliquem literalment a la comunicació, ens va com ens va. I jo soc una persona que m'agrada que em parli en directe i sense embuts, i quan t'haig de parlar a tu et dic, escolta, això està malament. Home, no m'ho diguis així, però com t'estic dient? Però com t'estic dient? No entenc res. Jo estic fent el que m'agrada que facin amb mi. Però és que a ell això no li agrada. Ell és diferent. Llavors, el que ens dedicarem aquesta estoneta, aquesta tarda, és a canviar aquest mantra per fer amb els altres el que creus que els altres necessiten. Que és una manera de fer el que voldries que et fessin a tu, però és que a tu també t'agradaria que et parlessin com a tu t'agrada. Doncs nosaltres hem de parlar als altres com a ells els agrada. Però clar, per fer això hem de descobrir com són. I el que volem és donar-vos algunes pistes de com els podem descobrir. Aquest és un model que m'agradaria explicar-vos molt breument les bases. És un model de 2 eixos que responen a 2 característiques que tenim les persones. I 2 característiques que no ens enganyem, ens venen molt de naixement, de biologia. Naixem diferents. Les persones que sou mares i pares sabeu i que teniu més d'un fill, sabeu que mateixa educació, mateixa escola, mateixos pares, i aquestes personetes són diferents. I en una li tens que parlar d'una forma molt diferent de l'altra, perquè en una li puges un decibel de veu i li fa uns llagrimons, i en l'altra li has de cridar a l'orella perquè faci alguna cosa. I són els teus fills i tenen la mateixa educació. Per tant, hi ha persones amb una preferència més racional, algunes una preferència més emocional. Això es veu molt en la presa de decisions. La forma de decidir, les persones que es basen en informació objectiva i racional estaran més amunt, les persones que en l'inici d'aquestes decisions ja es colen aspectes subjectius o emocionals estaran més a baix. I després hi ha un ritme vital. Un ritme vital vol dir persones reflexives, són persones que pensen, actuen i pensen, i les persones actives són les que mentre actuen van pensant. A vegades massa tard, perquè ja han actuat, però mentre actuen van pensant. Per tant, a una persona reflexiva li preguntes i què fa? Pensa i calla, i quan té la resposta te la diu. I la persona activa encara no has acabat de preguntar i et respon. Et respon a alguna que no té massa sentit fins que ho elabora i aconsegueix donar-li sentit. I el divertit és que quan la persona activa pregunta a la reflexiva,
Li pregunta, espera un microsegon i com que no té resposta ja respon ella. Escolta, anem a sopar aquest vespre perquè suposo que vols, no? Bueno, jo estava pensant si volia, però ja l'has contestat tu mateix. Per tant, aquí hi ha mons diferents. Hi ha un món reflexiu-racional, un món actiu-racional, un món reflexiu-emocional i un món actiu-emocional. I aquests 4 mons tenen receptes de comunicació molt diferents. El que vol cada un d'aquests 4 mons en termes de comunicació és molt diferent. I si nosaltres som capaços de conèixer les regles del joc d'estils que no són com els nostres i som capaços d'identificar persones en aquest estil, anem millor. Perquè en comptes de dir el que a mi m'agrada que em diguin, dic el que a tu t'agrada que et diguin. Per fer el model més navegable, més intuïtiu, més fàcil, aquests 4 estils tindran un nom i el nom són els 4 elements de la naturalesa. Per què? Perquè ja veureu que es diuen molt amb l'estil. L'estil reflexiu racional és l'estil terra. Per què? Com és la terra? Com és la terra? Com a element. Diguem-me coses de la terra. Sòlida? Estable? Com es mou la terra? Perquè es mogui la terra, què ha de passar? Terratrèmol. Per tant, han de passar moltes coses. Sòlida, estable... Què més passa a la terra? Pausada. Fèrtil. Les coses neixen a la terra. Però mireu, i això tindrà que veure amb aquest estil. Quan un brot verd surt, aquí han estat passant moltes coses. Però han estat passant moltes coses que ningú les ha vist. Perquè terra serà un estil que no és massa de presumir de les coses. Fa sense explicar massa. I això a vegades fa que altres pensin que no fa. I sí, tot això està passant. El que passa és que terra no té la necessitat d'estar-ho explicant tot el sant dia. Sí? Racional actiu, foc. Com és el foc? Com és el foc? Calent. Molt calent o poc calent? Molt calent. Crema. Pot cremar. Què passa si m'acosto molt al foc? Em cremo. Què passa si em distancio molt? No m'arriba la calor. Per tant, de foc serà bona idea a vegades triar aquesta distància. Si foc s'inflama, jo faig un passet enrere. Serà bona idea per no acabar tan cremadet. I foc és energia. I foc és un estil molt seductor. Ara imagineu-vos un hivern, un fred que pela, seieu al sofà i hi ha aquell foc de la llar de foc encès. Què us passa? Esteu allà pillats, esteu allà entusiasmats. Per què? Perquè foc ho té això. Foc és molt seductor. Reflexió emocional, aigua. Com esteu veient a l'aigua? Més tranquil·la? Sí. Inestable, sempre hi ha moviment amb l'aigua. Molt adaptable, l'aigua sempre s'adapta al cauce del riu, s'adapta a tot. Molt adaptable. I passen dues coses. Aigua, segons amb quin obstacle s'estancarà, i l'aigua estancada ja sabeu què passa, al cap d'una estona fa oloreta, i al mateix temps l'aigua és tranquil·la fins que deixa de ser. La riuada, el tsunami, l'aigua desbocada arrasa. I l'aigua desbocada, ja veureu, arrasa. I finalment, emocional actiu, aire. Com és l'aire? No el toquem, sabem que hi és volàtil, canviant, de cops, variable, totalment al contrari del que dèiem a terra. Dèiem a terra estem ferms, estem de peus a terra, estable, sòlid, i l'aire volàtil, inestable, variable, totalment contrari. Aneu pensant ja quan teniu de foc, quan teniu de terra, quan teniu d'aigua i d'aire. I sobretot aneu pensant la vostra parella quan té de tot això. Després veurem com ho arreglem. Per concretar una mica més, cada un d'aquests estils té trets d'eficàcia i ineficàcia. Trets d'eficàcia i ineficàcia són dues cares de la mateixa moneda. Jo avui tinc un bon dia, estic bé, estic motivat, estic content, la vida em va raonablement bé, us ensenyo els meus trets d'eficàcia.
però tinc un mal dia, em van malament les coses, estic creuat de cables o m'he despertat amb el peu esquerre, us estic ensenyant els meus trets d'ineficàcia. Però no hi ha ningú que tingui una cosa o l'altra, tots tenim tot. I aquest és un missatge important per diverses coses. La primera és, la persona que ens manifesta els trets d'ineficàcia de forma predominant i permanent no és així, està així. I el que us està dient clarament és que no està bé. Aquella persona que sempre veig, és que sempre és que no hi ha manera, és un crit d'auxili. Aquesta persona no està bé, perquè no hi ha ningú al món que només tingui trets d'ineficàcia. Al mateix temps, quina mirada estic donant jo o estic tenint jo sobre la gent? Perquè de la gent que m'agrada, veig molt clarament els trets d'eficàcia. I de la gent que no m'agrada, veig molt clarament els trets d'ineficàcia, però aquesta és la meva miopia. I a vegades som terriblement injustos amb la gent que no ens agrada, assenyalant els trets d'ineficàcia un per un. Anem a fer un repàs perquè us pugueu identificar. Jo us poso un resum, i el resum de l'estil molt pur. Penseu una cosa que no em cansaré de dir. Tots som tots tenim els 4 estils. El que passa és que els tenim en proporció diferent i hi ha un estil o dos estils que són preferències o predominàncies. I aquestes són les que marquen el nostre estil comunicatiu. Però tots tenim tot. Estil terra pur. És un estil exacte, assenyat, sistemàtic, formal, cautelós, discret. Podeu esperar una persona formal i no massa, com dir-ho, no massa protagonista, i podeu esperar una persona que la seva prioritat és fer les coses ben fetes, que les coses es facin ben fetes, amb el seu procés, amb el seu mètode, i que acabin ben fetes. Sí? I què passarà amb aquesta persona quan el cable es connecta amb la polaritat inversa? Quan s'aixeca en un dia complicat. Què passarà? Que sobretot ho notarà aire, que és el diametralment oposat. Això ho veurà claríssim aire i dirà, ah, Déu meu, quadriculat, molt crític. Aquest formal i discret es converteix en distant i tancat, paralitzador, això molesta molt aire i a foc, que són els actius, i desconfiat. Quan terra, llista negra, és a dir, tret d'ineficàcia, no entén les coses, es fa la seva pel·lícula. I creieu-me, no se la fa en una direcció que us convengui. Es fa la seva fantasia i no són bones notícies. Sí, clar, terra? Foc. Estil ràpid, eficaç, valent, energètic, lluitador, transparent. Transparent vol dir que foc el que diu ho pensa. Foc no enganya. Una altra cosa és que això que pensa també s'ho podia haver callat, algunes vegades. Però el que pensa, el que diu és el que pensa. Per tant, molta energia, la prioritat aquí és fer les coses bé, la prioritat aquí és fer les coses ja, que es facin. I aquí ja teniu una primera tensió, però és una tensió molt interessant. Si a les empreses tots som terra, fem tot perfecte però anem tard. I si tots som foc, arribem els primers a tot arreu però no ho fem prou bé. I per tant, la sinergia foc-terra és perfecta, tot i que en el dia a dia hi haurà tensió, evidentment. Tota aquesta força, aquest lluitador valent, energètic, què té en llista negra? Què té en mal dia? Que ho patirà aigua, sobretot aigua. Digueu una paraula. Què passarà? Foc passat de voltes, què passa? Problemes. Agressivitat. Les formes, fallaran les formes. Tindrem un estil que pressiona, discutidor, brusc, manaire, rotund i no escolta. Ell diu que sí, perquè s'escolta, però s'escolta, no escolta. Quan s'ha sentit ell mateix ja no li cal res. Discutidor, això és molt contra natura per aigua, i això fa patir molt a aigua. I això s'ha d'entendre molt bé, si us sentiu, ara anirem, però si us sentiu una part important d'aigua. Foc necessita discutir, i foc es convenç amb la discussió. I per tant, de bones a primeres, us portarà a la contra, no perquè us estigui portant a la contra, sinó perquè necessita discutir això. Diu, escolta, anem a pintar la sala vermella. I et dirà, això és una bestiesa. El que t'està dient és discutir-ho. Però si aquí, a l'aigua, que ens horroritza el conflicte, plegues veles, és, vale, no, que tu diguis. I llavors et dirà, no, però, a veure, parlem-ne. Per què? Perquè
La discussió és la forma d'arribar a les decisions per foc, especialment en llista negra. Aigua. Estil serè, empàtic, cooperant, tenaç, escolta i profundament mediador. Fixeu-vos, fer-ho bé, fer-ho ja, fer-ho junts. I en harmonia, i tothom participant. Vaig fer una cosa que això s'acopla una miqueta, així no ens donarà problemes. Sí? Tot aquest món interpersonal, pur, empàtic, llista negra que treu de pollegueres a foc. Paràlisi. Poca resolució, especialment amb pressió. Quan foc pressiona, aigua es col·lapsa. Per tant, hi ha indecisió, hi ha risc de col·lapse, resignació és aquell, vale, el que tu diguis. Ja, però tu què penses? No, jo no, el que tu diguis. No tinc ganes de ficar-me en lius. Una certa inseguretat i després hi ha un difós tossut. El tossut és simplement perquè com que no m'estàs deixant pensar i soc reflexiu, m'atrinxero en les meves opinions. I el difós és molt graciós perquè aigua té un radar espectacular per captar el llenguatge no verbal, l'entrelínies, les coses mig dites, etc. I com que per aigua tot això és com molt natural, és superprudent dient les coses, però a un límit que els de dalt sobretot no l'entenen. Ens diu, escolta, com ha anat la conferència? Bueno, una mica... Sí, no, bé, però, bueno, ja saps. No, ja saps què? No, bueno, a veure, la gent bé, però... Bueno, també hi havia gent que ha comentat que... Doncs això. Això què? Bueno, que no ha anat prou bé. Ah, vale, gràcies. Però aigua, no ha anat prou bé, és que és molt bèstia. I llavors, des de dalt és... No entenc res. Sí? Aire. Apassionat, positiu, obert, sociable, captivador, dinamitzador. Fer-ho bé, fer-ho ja, fer-ho junts, fer-ho brillant, fer-ho vendible, fer-ho maco. Aire és el bitxo social de tots aquests. Aigua també és molt social, però és més social curta distància. Aire és més social a gran distància. L'altre dia em van dir una definició d'aire molt sintètica i vaig dir, tens tota la raó, diu, mira, aire és el tio que en una boda d'aquestes que no coneixes massa la gent et toca la taula i la primera mitja hora tu passes genial i a l'hora i mitja és per favor que el pari algú. Aquest és aire. I aquest aire, què li passarà en llista negra? Doncs precisament això, que el pari algú. Exageració, dispersió, caòtic, variable. Aire, l'estat d'ànim d'aire és molt variable. Avui estic aquí, genial, passa una coseta molt petita i de sobte és un desastre. Sí? I ha passat una cosa molt petita, però ja m'he desmoronat, és molt dents de serra. I una que és molt, molt, molt important en llista negra, que és aquesta dependència del reconeixement. És a dir, aire fa molt del que fa per guanyar-se el reconeixement dels altres. És molt dependent del copet a l'esquena, del reconeixement dels altres. Llavors sobreactua perquè no li està donant el reconeixement. Terra i foc els hi catarà el reconeixement però no el necessiten. I com que no el necessiten, no el donen. O no se'n recorden de donar-lo. Llavors què fa aire? Exagera, sobreactua perquè el necessita. Per què terra no necessita el reconeixement? Si imagines que han fet un projecte i tu li dius terra, molt bé, el projecte molt bé. Què li diu la seva veu interior? Ja ho sabia, perquè he seguit el mètode, he tingut els resultats, per tant està bé. Si li dius, escolta, això no està prou bé, el que pensarà, potser no t'ho diu, però el que pensarà és no tenir idea, perquè això està bé, punt. Què fa foc amb el reconeixement? Quan foc acaba el projecte, dius, molt bé foc, has estat brillant. De nou, ja ho sabia, però és que ja m'ho havia dit jo. Sí, foc acaba i quan acaba és, l'he clavat, o, al tanto, o l'he cagat. És igual de directe i de fàcil. El que passa és autoreconeixement i a l'instant. Foc té una característica que és, acabo ara, avaluo, passo pantalla, i quan tu demà em dius, escolta, molt bé, per mi és, de què m'estàs parlant? Ui, Juràssic, però si
Això ja està, això ja ho hem passat. I com que és autoevaluatiu, no se'n recorda de dir-ho. Llavors dius, escolta, que ahir no vas donar les gràcies, no sé què. Ai, és veritat, gràcies! Però fa allò que em volem dir, pesadets, que ja sé que us han donat les gràcies. Per tant, autoavaluació. Aire ho necessita. I moltes vegades, si no li esteu donant, està sobregesticulant. Aquest és el panorama. I aquí, normalment hauríeu d'estar veient que teniu coses de tot. Però sempre hi haurà un estil que té una certa dominància. I aquest estil és el que comunicativament us marca la pauta. Jo em sento més identificat amb un estil, sí que tinc coses d'aquest altre, d'aquest altre també, però hi ha un que pot marcar clarament més la pauta. I clar, llavors, és que funcionem, si no tenim en compte, fem coses amb tota la bona voluntat, però que són molt estranyes. Per exemple, jo soc Aire i et convido tu a sopar a casa meva, tu i jo som amics, i un dia et convido a sopar, i tu ets Terra. I tal com arribes a casa, et sorprèn i et dic, mira, t'he convidat amb ell, que estic segur que t'encantarà que us conegueu. Si ell és Terra, és... Mierda. Qui és? De què hem de parlar? No conec de res. Quin maltrago! Però clar, com que a mi, que soc Aire, m'encantaria, això és el que faig, i no em dono compte que li acabo de donar la nit. Doncs això és el que vol el model, que si jo soc Aire, estaré encantat que algú em convidi amb gent i em doni sorpreses, però que haig d'entendre que una persona terra de sorpreses les mínimes. I que si li vaig amb sorpreses no estic fent precisament el que més li funcionarà. El que dèiem, mireu, això són reproduccions del que us donaria el qüestionari si féssiu el qüestionari d'avaluació de quin és el vostre estil. Ull, perquè això diríeu, mira, persona terra, aquest és terra, ja està. Sí, terra amb un pilot de foc. I això vol dir, la línia aquesta és el pilot automàtic, vol dir que normalment l'estarem veient terra, però està molt a propet que moltes vegades el puguem veure foc. O, per exemple, aquesta persona, que està aquí, terra, però molt avall, aquesta persona té doble pilot automàtic. Vol dir que algunes vegades l'estem veient des de terra, algunes vegades l'estem veient des d'aigua. I aquesta persona ens pot resultar terriblement desconcertant, perquè algunes vegades està aquí i algunes vegades està allí. I si aquesta persona no és conscient d'on està, el seu entorn és on estàs? Que no t'agafo, que no t'entenc i que hi estaves en un lloc totalment diferent. I de nou, i avui parlàvem d'equips, i estem en els equips, què passa en els equips? Que tu pots mirar la composició d'un equip i et pots trobar amb això. Què us sembla aquest equip? Què li pot estar passant en aquest equip? Un equip molt empàtic, molt connectat amb la part emocional, 6 persones banda baixa, 3 persones molt al centre en aquesta part terra, 0 persones a la part fora. Doncs això és una organització que no és molt diferent de la vostra, i és l'equip directiu, i és una organització que ha tingut dificultats en els anys de crisi per buscar-se la vida, perquè li ha faltat aquesta energia, aquesta empenta i aquesta valentia a foc de tirar-se a la piscina i de fer coses arriscades, que és molt foc, és una energia molt foc. Ara, també us pot passar això, i aquesta és una organització amb una rotació de personal espectacular, van com una moto, ho venen tot, resultats impecables, però amb una rotació de personal espectacular, perquè tot l'equip directiu està a dalt, i aquests dos, aquest és el director de comunicació corporativa, amb la qual no té una funció executiva directa, i aquesta pobra és de recursos humans que ja ha hagut de marxar, perquè es va rostir com un pollastre. Doncs està bé saber també com estan els equips, perquè els equips necessiten les 4 energies. Els equips funcionen bé quan estan les 4 energies representades. I no vol dir que hagueu de fitxar una persona de cada energia, vol dir que potser algú d'aquests ha de tirar més avall en el seu dia a dia per ajudar a representar aquesta energia, perquè si no estan totes les energies representades ens està passant alguna cosa, o potencialment ens pot passar alguna cosa en aquesta organització. Llavors, l'important, com ens comuniquem amb cada estil, perquè el que necessitem són coses molt diferents. Terra.
Terra necessita una seqüència, que a vegades, sobretot els actius, la menys tenim. Per cert, abans d'això, perdó, aixequeu la mà. Terres. Aixequeu la mà, les terres. Terres... Clar, tardeu perquè... Costa decidir-se, Costa decidir-se. Focs! Xas! Totes les mans surten disparades. Déu-n'hi-do el foquet. Aigües. Aires. Ui, que poc aire. Que poc aire. Molt bé. Que sapigueu les estadístiques que nosaltres maneguem, que tenim una base d'unes 7.000 enquestes, pràcticament estan a 25, quasi 25, 23, 27, però molt repartit als 4 estils. Si bé, quan fem el tall masculí-femení, se'ns en va un 10% de diferència. Masculí cap amunt, femení cap avall. Clarament. És a dir, hi ha tota la població en l'eix relacional emocional de 50-50, a la que fas masculí-femení, 10 punts més de relacional amb masculí i 10 punts més d'emocional amb femení. Estadística, no poso més. Val, llavors, terra. Què necessiteu les persones terra? La seqüència correcta és primer et dono els arguments i després et dono les conclusions. Terra viu fatal que li dongueu les decisions abans de les explicacions. Perquè al moment que li doneu la decisió, Terra ja està pensant per què, com, qui ho ha dit, de què va, qui ho ha decidit. I quina lògica té tot això. I mentre està pensant tot això no us està escoltant. Per tant, si voleu funcionar bé amb Terra, primer va l'explicació, els fonaments i després va la decisió. Tota la informació molt detallada i amb fets i dades objectives. Terra no funciona bé amb el llenguatge de les sensacions, que és el llenguatge dels aigües i aires. I tu dius, escolta, com ha funcionat el nou projecte de no sé què? I des de baix diuen, mira, no sé, però tinc molt bones vibracions. I des de terra és, perdona, t'he preguntat com ha anat. I m'estàs parlant de vibracions. Què vibra? Què és el que vibra? No, el que estàs esperant que li diguis és, doncs mira, han tingut una tassa d'èxit d'un 70% i dades, fets objectius. I opcions, això és molt important també. Senyors focs, que heu aixecat moltes mans als focs. Per foc, en aquesta vida hi ha una opció que és la bona. I tu li dones 3 opcions i et pregunta quina és la bona. Clar, perquè no concebeix que no n'hi hagi una de bona i les altres són menys bones. No, Terra necessita la comparació. Terra descobrirà quina és la bona per comparació. Si no li dones marge de comparació, no saps si això està bé o malament, si és bo o dolent. Ara, podem fer això que A, B, C, i podem fer això que A, B, C. Què prefereixes? Això és molt fàcil. Vols això sí o no? No ho sé, comparat amb què? Sí? Foc. Una guerra diferent. Foc el que vol és al revés. Primer els titulars o les decisions i després els arguments si te'ls demana. Que si te'ls demana, te'ls demanarà amb contundència. I això per què? Però d'entrada anem al tall, anem al que volem. 3 o 4 dades essencials. Això a mi em fa molta gràcia perquè quan terra o aigua ha de despatxar amb foc, si a més foc és un foc allò, amb flama viva, terra i aigua ja van una mica allò dient, ai, a veure quan sortirà la reunió. I llavors què fan? Datos. Pila de datos, o sigui, blindar-me, tot, ho tinc tot. I arriben a la reunió i comencen a emborratxar amb datos. I per foc és, Déu meu, però què m'estàs explicant? Ui, els 3 datos necessaris, tret un l'altre. Però clar, escollir aquests 3 datos per terra i per aigua és molt escollit. És còmode. I per tant, mira, és que t'ho explico. Té tot això. I foc ho viu fatal. Proves i conclusions, perquè estem en el racional. O sigui, foc vol una decisió ferma, però no vol brindis al sol. A foc no li pots dir, no, mira, és que m'ha donat la sensació. Escolta, com és que hem fet això? No, mira, és, no sé.
en aquell moment m'ha sortit per aquí. No. Datos, objectius, proves i conclusions. I després Foc vol l'aposta clara. Si a Foc li dones 3 opcions, la primera resposta seva serà directa. Quina és la bona? Quina és la bona? Digue-m'ho tu. Curiosament, el que pugui semblar, Foc és un gran confiador, perquè quan Foc reta els altres, ho fa per veure si els altres estan convençuts, però després confiarà profundament. Si Foc confia en mi, em demanarà explicacions per veure si això que jo li estic proposant jo estic convençut. Però si em veu convençut, em dona l'absoluta confiança. Això és molt Foc. Aigua. Aigua necessita context i antecedents. Aigua necessita que li expliquem les coses des del principi i d'on surten i, a més, que no correm. Perquè necessita el seu temps per anar entenent la situació. Relat narratiu i experiències viscudes. El que li funciona a Aigua és aterrar els conceptes a casos de la vida real. A coses que passen a la vida real, perquè el concepte com a concepte no és el seu món. Sí? Per tant, els exemples aquí funcionen molt bé. I després hi ha dues coses que són molt d'Aigua. Evitar el conflicte, ja ho hem dit, i buscar l'entorn. Què vol dir això? Si voleu tenir una conversa amb una persona a Aigua i és una conversa important, trieu bé a on i com la teniu. Perquè el a on i com la teniu és part d'aquest missatge. Enmig d'un passadís a correcuita, per Aigua és que poc que li importo a aquesta persona. I prenent un cafè amb una horeta per davant i sense els mòbils és quan li importo a aquesta persona. I la forma en què has dissenyat aquesta comunicació és part del missatge. I Aire, què necessita? Aire necessita la gran idea. Aire es mou per conceptes, es mou per grans titulars. Estem ajudant a salvar el planeta. Sí, aquesta idea. Una visió global i després Aire és el més experiencial. Aire ha de tocar les coses i ha de viure les coses. Si voleu vendre el comandament, li esteu explicant i Aire està fent així, perquè fins que no el toqui no el compra. Llavors, tot el que podeu expressar en termes vivencials l'esteu ajudant molt. Hi ha una anècdota que expliquen de la NASA que en el context del model té sentit, que és que expliquen que quan el Kennedy va inaugurar la NASA, doncs anava passant persona per persona i els demanava què és el que feien. Escolti, vostè què fa? No, jo calculo la trajectòria del coet en el reingrés a la Terra, no sé què, no sé quantos. I un altre, i vostè què fa? Jo monitoritzo els bioritmes dels astronautes per veure que estiguin sans durant el trajecte. I de sobte li enviem una escombra. Però clar, ell anava preguntant i es va sentir empès a preguntar-li. Diu, escolti, vostè què fa? Diu, no ho sap, nosaltres enviem coets a la Lluna. És un aire. O sigui, jo escombro, però jo no escombro. O sigui, Terra et diu, jo escombro la sala, però la meitat de la sala, la meitat esquerra de la sala. Aire és, jo contribueixo a enviar coets a la Lluna. I soc part d'enviar coets a la Lluna. Ja, però què fas? Escombrar. Però bueno, és part del projecte. Per tant, són 4 mons diferents. Fixeu-vos, si de sobte teniu que comuniqueu-vos a un grup, a un equip sencer, hi ha una mica de tot. Sí? Podeu fer una cosa, que és ara que es quedin els aigües i els aires que surtin, i ara que entrin aquests que surtin, però això és incòmode. Llavors, el que necessiteu és cobrir aquests flancs. Terra funciona per dades, foc funciona per titulars, aigua funciona per històries i aire funciona per imatges. I si heu de prioritzar, comenceu pels actius, que són els que teniu risc que es desconnectin. Exemple, la comunicació periodística fa servir molt aquest món, sense poder modelitzar-ho, però per intuïció. Per exemple, sabeu que fa uns mesos hi va haver un lío d'aeroports amb els controladors de Marsella, com sempre. Com s'explica això? Els controladors de Marsella sembren el caos en l'espai aeri europeu. Titular, ja m'he enterat. Aquest matí, 150.000 persones s'han quedat en terra amb un retras mig de 14 hores. Com és el cas de la Maria.
que havia d'anar a la boda de la seva filla. Ostres, m'he perdut la boda de la meva filla, és el pitjor disgust que em podien haver donat. En aquests moments el caos continua, fila de tota la gent esperant al mostrador de reclamacions. I cada un, quan apareix la seva part, és vale, ara el pillo. Quan explica la història de la Maria, els aigua diuen, ostres, això sí que és un problema. Ara entenc el problema. I els terra diuen, però si és una. A què ve ara la història aquesta? Sí? Però bé, hem de conviure amb això, són diferents idiomes i per tant hem de posar la part de cada un dels idiomes. Foc està passant whatsapps, perquè quan ja s'ha enterat del titular ja ho cuenten, ja està passant whatsapps. Però cada un té que tenir la seva versió. Fixeu-se que el PowerPoint i de més programaris de presentació són programaris creats per aires amb la missió de comunicar-se amb aire, perquè el que proporcionen és la possibilitat d'incorporar la imatge. Llavors, què fa Terra amb el PowerPoint? I fot un Excel. Ja està. Perquè és el que necessita. Y bueno, aquí tengo los datos. Pues no era para esto, es igual, pero tú le pones el Excel y lo coge. Ya está. Cada un té la seva lògica. Sí? Clar el funcionament? Llavors, què és bona idea? Molt ràpidament, i així m'agradarà que tinguem temps per també contestar les preguntes. Què és bona idea en cada estil? Mireu, en terra, el primordial i principal, senyors Foc, senyors Aire, i senyores Foc, senyores Aire, agafar-se el temps que calgui. No anem amb presses. Respondre pacientment a totes les preguntes. Quan Terra pregunta, anem bé. Tu, Terra, amb tota la il·lusió del món, li dius, escolta, anem a fer una festa aquí en aquesta gespa per commemorar el dia de no sé què, no sé quantos. I et mira, bastant inexpressiu, i et diu, i si plou? Hòstia, tio, doncs posarem una carpa. I la corrent, d'on la trauràs? Joder, doncs jo què sé, un grup electrogen. I el càtering, qui te'l portarà fins allà? Llavors, des d'aire és... Aquest tio no vol, està posant pals a les rodes. No, tot el contrari. Si no volgués, et diria, sí, vale, i et trobaries un correu que diu, escolta, això de la festa no em sembla una bona idea. Si pregunta, és que hi és. El que passa que el seu ADN és controlar les coses. I per tant, es descuida de dir, quina bona idea, fantàstic, molt bona idea, i què passarà si plou? No, va directament al i si plou? Perquè s'ha descuidat el reconeixement. I després mantenir la formalitat. Això és missatge per aires, que ja us heu manifestat poquets, però què fa aire en terra? La parulla. Aire arriba a un lloc i se'n va abraçar. I es troba en terra i el que últim té ganes és que l'abracin. Una persona que no la coneix de res. Llavors, què fa terra? Rostidet d'aquestes abraçades tan airoses que li cauen cada 2 per 3. El que diem el saludo del mano largo, que és hola, què tal? Que vol dir, ni se t'acudeixi passar d'aquí. Aquí, quieto, que ja te veo venir. Per tant, terra és bona idea mantenir una certa formalitat. Foc, transparència. Mireu, si passa alguna cosa, digueu-ho, encara que sigui dolent. Foc no perdona el no saber. I Foc, com que li agrada i presumeix de que ho sap tot, de l'organització del que sigui, i com que és molt ràpid de coco, té capacitat per estar cuinant a tot, el que no us perdonarà és que amb bona intenció li amagueu coses que passen. No, és que això ja ho arreglarem, escolta, millor que no ho sàpiga ja ho arreglarem. Com se n'enteri no us ho perdona. Perquè Foc funciona amb transparència. Orientar-se a la solució, el que no val és deixar els problemes penjats. Escolta, que s'ha inundat la sala, i què has fet? No, digue'm tu. No, s'ha inundat la sala i he trucat als bombers. Això és el que necessita Foc. Anar al gra i defensar sense confrontar. Defensar sense confrontar vol dir que no tirem la tovallola amb foc, que aguantem aquest nivell de discussió. Això sí, no ens hi posem més bruscos que ell, perquè en discussió guanyarà sempre. Escolta, anem a pintar la sala de vermell. No, això és una bogeria. Perdona, ho ets tu i la teva mare. No, això no, perquè us guanyarà. Perdona, deixa que t'expliqui. Això passa per això, per això, per això.
Què vol aigua? Escoltar i acompanyar. Aigua vol que l'acompanyeu. Explicar, que se li expliquin les coses, que no se li llencin les decisions sense explicacions, sense que els pugui entendre. Empatitzar i mantenir la serenitat. I què vol aire? Expressivitat. Aire és molt vulnerable a les formes hermètiques de terra. Pateix. Quan no llegeix res a la cara, pateix. Perquè li sembla que aquesta persona no està funcionant. Deixar espai pel desafogament, això és molt aire. Aire, si li aneu amb una bona notícia o una mala notícia així a pèl, necessita la seva bombolleta de desafogament i l'heu de respectar. Escolta, mira, que hauràs de canviar les vacances perquè aquest any no podràs fer les vacances a l'agost. Ostres, ja està bé, sempre em toca a mi, això és una injustícia, perquè esclar, sempre sóc a l'asa dels cops i sempre me l'han canviat a mi, els últims 12 anys sempre sóc jo el que pringa. Vale, escolta, com ho arreglem? Però aquesta bombolleta forma part. I fixeu-vos que és una bombolleta molt sana, perquè aire, amb aquesta bombolla de desafogament, s'ha tret la porqueria de sobre. En aquí, tot això se'n passa i ha de fer poso. I llavors és quan surt el tsunami. Recordeu que us he parlat del tsunami? Aquí hi ha molta tranquil·litat fins que el bot arriba a vessar i quan vessa fa el tsunami. Es posen alternatives creatives i després una cosa defensiva. No és que ho necessiti aire, és bona idea per vosaltres concretar, perquè aire ho deixa tot penjat. Aire ho deixa tot amb idees vagues, amb conceptes. I al final tot això s'ha d'aterrissar. I què és mala idea? En terra, el llenguatge sensorial, les excuses. Terra té un radar per les excuses fantàstic. Quan li ve aire, no, mira, saps què passa? Que això, és que just avui és el dia que no sé què. I Terra se l'està mirant dient, mare meva, anda que no. Excés de familiaritat i exageracions. Per terra les coses no són brutal, el millor que ha passat en els últims 10 anys, ni vaya desastre ni per on agafar-ho, no. Les coses estan bé o estan malament, però els superlatius, les exageracions, tot això no és el llenguatge de terra. I foc porta malament l'excés d'emocionalitat. No sap com manegar-lo. Vam tenir unes dinàmiques de grup, amb un grup hi havia un cap molt foc, i era un tema complicat, de conflicte, etc. I una persona, li van saltar les llàgrimes i agafa el foc i diu, a ver, un momento, quedamos que aquí se venía llorado. Ara no vinga amb aquesta història que no sé per on manegar-la. Llençar la tovallola, falta solució i enrotllar-se. Aigua no suporta la pressió col·lapsa. A foc la pressió motiva, a aigua la pressió col·lapsa. No deixar parlar, imposicions i tracte-la. No deixar parlar. Aigua no lluita la paraula. No la lluita. Quan parla foc? Quan li dóna la gana. Un moment. A, B, C. Quan parla aire? Sempre que hi ha un microsegon de silenci. Em colo. Aigua no lluita el partit i per tant és bona idea que li pregunteu, escolta, tu què opines? Perquè si no sortirà dient, no m'han deixat parlar. Oh, no has dit res! No m'han deixat parlar. I aire, el detall excessiu, els procediments burocràtics, qualsevol cosa que faci pinta de procediment i de burocràcia i surten ronxes a aire, tu dius, escolta, mira, protocol d'actuació de no sé què, ronxa cap aquí. Mira, ara hem de seguir un procediment, una altra ronxa. Penseu que aire para tots els semàfors com tothom. Però hi ha un dia, a la 1 de la matinada, que diu, gas a fons, perquè aquest punt de rebel·lia l'haig de tenir. Llavors la norma no és el món d'aire. Odia el fredor i odia el pragmatisme. Sí? Panorama una mica clar, el que podem fer i el que no podem fer. Llavors, dit això, aquest és un món només de preferències. Tots podem tenir tot, tots tenim tot, en una major o menor proporció. I tots podem connectar-nos en un moment determinat en la nostra certa energia d'un altre estil. El que sí que hem de tenir molt present és que si us sentiu en preferència d'una energia bastant clara i esteu actuant o fent des de l'energia diametralment oposada, ho podeu fer però té un gran desgast.
i ho pagareu. Ho pagareu en desgast. Moltes de les persones que estan cremades, en un mateix equip tens dues persones que estan fent exactament el mateix, una està rostida com un pollastre i l'altra tira raonablement bé. Quina és la diferència? Que una està en la seva àrea preferent i l'altra està a les antípodes. Si una persona aire la poseu a comprovar auditories, ho pot fer, acabarà rostit, perquè és contra natura del seu funcionament intern. Però competencialment ho pot fer, es desgastarà molt. I una persona pura aigua, la poseu a primera línia a prendre decisions arriscades i a decidir sobre la marxa, li esteu fent un flac favor. S'ho passarà molt malament. Ho pot fer? Té la capacitat de fer-ho? De nou, sí, però no és el seu entorn ideal. Per tant, mireu, el model vol una cosa. Des d'aquesta distància, la nostra comunicació, justeta. Des d'aquesta distància és molt més fàcil. Per tant, jo m'acosto. A veure si això t'inspira que tu t'acostis. El que tampoc funciona és això. Per què? Perquè quan ens transmutem, quan anem al nostre... som més foc que el foc o som més aire que l'aire, ho fem fatal, perquè no és el nostre estil. I se'ns veu a una hora lluny. I després, l'última que us deixo i ja passem a les preguntes. Tenim estudiat un funcionament que el veureu i potser us explica coses a alguns de vosaltres, que és, en qualsevol dels estils, quan jo estic en un determinat nivell d'estrès, salto de llista blanca a llista negra. Sí? Això és clar. En un nivell d'estrès molt elevat, puc saltar a llista negra del diametralment oposat. Aigua en un cert nivell d'estrès, el veureu com a aigua llista negra. Aigua estressada a fons és més bèstia que el foc més foc. Salta a la llista negra del foc. El mateix, aire en un cert nivell d'estrès passa a la seva llista negra. Aire apretats als cargols en un nivell alt d'estrès és el tio més punyetero i més pesat i més quadriculat que et tiris encara. I en salt al negre oposat. I això explica alguns comportaments que a vegades despisten sobre manera. Sí? Doncs recordeu, tots som tots, ajuda, coneixes i ajuda a conèixer. I a fer l'exercici de on soc jo, perquè és la meva comunicació automàtica, i on són els altres, perquè les preferències del que necessitaran o deixaran de necessitar seran molt diferents. Amb aquest ajust estem transformant conflictes en malentesos. I quan de sobte jo em dono compte que això m'ho estan dient no perquè em tenen mania ni perquè em volen malament, sinó simplement perquè aquesta persona és foc, o és aire, o és terra, la pressió baixa monumentalment. I dins dels equips la comunicació comença a fluir. I comencen a fluir les relacions.